coliflor que hem farà emboronat i avui farem coliflor cruixent amb salsa tzatziki. La coliflor, com sabeu, és un producte de temporada dels mesos més freds, des del novembre fins al març aproximadament. Fora de temporada la trobarem o bé importada o bé congelada. A més, remarquem que la coliflor és un producte molt versàtil. Podem fer cremes, podem fer purés, podem fer-la bullida, podem fer-la fornejada, podem ratllar-la i fer-la servir com si fos un cuscús. Així que animeu-vos a consumir coliflor. Avui, però, la farem al forn. Així que prepareu tots els ingredients que comencem. El primer pas que farem serà tallar la coliflor en bocinets, aproximadament del tamany d'una nou. D'aquest tamany. A continuació, farem la primera barreja. Ficarem llet d'ametlla, farina de cigrons, all, piment afumat, un polsim de sal, barregem i a continuació ficarem els bocinets de coliflor dintre la barreja. A continuació, agafem safata de forn, paper sulfuritzat i anirem disposant la coliflor. Un cop ja hem posat la coliflor a la safata del forn, la courem a 180 graus durant 20 minuts. I estigueu ben atents que us deixo amb Georgina, que us donarà unes indicacions nutricionals sobre la coliflor. Exacte, Frank, com has dit abans, la coliflor és molt versàtil. La podríem, per exemple, menjar crua, talladeta fina. Avui ens estàs fent una recepta al forn que té molt bona pinta. La coliflor la coneixem blanca, però també n'hi ha de moltes mides, formes, colors. La coliflor és molt saciant i, a més, té molt poques calories. Ens aporta vitamines del grup B, hidrats de carboni i fibra. A més, també ens aporta alguns minerals, com per exemple el potassi, que és un potent diürètic, o el fòsfor, que amb equilibri amb el calci ens ajuda a mantenir la salut òssia i dental. La flor de la col és molt fàcil de digerir. Per això està recomanada en persones amb l'estómac delicat, gent gran o nens. A més, gràcies a la quantitat de fibra que ens aporta, ens ajuda a regular el nostre trànsit intestinal. Ara us deixo amb el Fran, que està preparant una salsa especial que li donarà un punt diferent. Exacte, Georgina. Ara farem aquesta salseta que li donarem aquest valor afegit a la nostra coliflor. A més de potència de sabor, li donarà potència de color. I els ingredients són aigua, vinagre d'arròs, salsa de soja, piment afumat, una mica de tomàquet concentrat, tajín i, per últim, una mica de sal. I barregem. Transcorreguts els primers 20 minuts, treurem la coliflor del forn, la pintarem amb la barreja i la tornem a coure 20 minuts més, però cada 5 minuts pintant-la. Ja han passat els 20 minuts de cocció de la coliflor, l'hem pintat 4 cops. A continuació farem la salsa final. Barrejarem soja amb mel. Barregem, pintarem la coliflor i la courem al grill 5 minuts més. I per finalitzar farem la salsa tzatziki, que acompanyarà la nostra coliflor. Agafarem iogurt grec, suc de llimona, cogombre tallat en brunoise, una dindal ratllada i per finalitzar fulles de menta tallades en julienne. Un polsim de sal i barregem.
Ja han passat els últims 5 minuts de cocció. Mireu com ha quedat la coliflor. I a continuació anem a emplatar. Farem primer una base de salsa tzatziki. A continuació ficarem la coliflor. I per últim, acabarem de decorar amb unes fulles de menta. I res, ja hem acabat. Només falta convidar-vos a que ens visiteu al canal de YouTube de Condis Life, on trobareu moltes receptes molt fàcils de fer. Igualment, us convido a que practiqueu a casa aquest plat, feu unes fotos i compartiu-les a @condislife_.